Per mi, la verema de Raïmat suposa un moment d'emocions trobades. Per una banda, il·lusió i nerviosisme, doncs comença una nova collita i els nous vins començaran a fer-se. I per altra banda, respecte, perquè de les decisions que es prenguin en aquesta època es dependran els diferents vins que farem. Estem parlant d'una verema que realment és molt llarga i és perquè comencem molt aviat, a primers d'agost, amb el nostre Chardonnay per fer el nostre cava i acabem pràcticament al novembre amb els cabernets de la part més, de la zona més alta. Bueno, nosaltres, el nostre raïm prové de vinyes sostenibles i ecològiques. Aquestes vinyes sostenibles i ecològiques significa que el no tractar-los amb productes, amb pesticides i d'altres productes fitosanitaris, doncs tindrem un raïm molt pur, de molt bona qualitat i, a part, amb produccions molt baixes, ja que aportar les vinyes amb ecològic suposa una davallada en la producció per hectàrea. I això fa que el raïm doncs sigui més petit, que tingui menys pes, que tinguem més superfície de pell sobre la polpa i llavors doncs tindrem un raïm molt més concentrat. Pel que fa a la producció dels vins ecològics, no només és anar a guanyar la qualitat amb aquest vi, sinó també és un tema de responsabilitat social. Des de Raïmat creiem que tot és un cicle i que no només es pot parlar d'agricultura ecològica i sostenibilitat a la vinya, sinó que el que volem és que sigui en tots els processos. Per tant, volem el mateix, sostenibilitat i vins ecològics al celler. Una de les coses importants que es fan a Raïmat és la vinificació de parcel·la per parcel·la. Això crec que és molt important per arribar a entendre com són les nostres vinyes, com són les nostres parcel·les i dins, a vegades, de la nostra parcel·la, com es comporten diferents zones de la parcel·la. Llavors, aquestes vinificacions estan totalment per separat i, al final, amb els vins, són els que ens demostren de quin tipus de terrer venen. A nivell sostenible, a dins del celler, ens afecta des del punt en què nosaltres també estem a dins d'un programa que està aquí amb una associació de Wineries for Climate Protection i és una associació en què estem certificats nosaltres des del 2016. Ens demanen que millorem cada any els nostres objectius en quant a consum energètic i és per això doncs, que tenim la nostra pròpia caldera de biomassa, tenim els nostres propis panells solars on obtenim energia, també estem en programes de disminució del consum d'aigua i cada any hem d'anar millorant tots aquests punts. Amb els nostres vins ecològics, el nostre objectiu és que siguin vins purs, que siguin vins francs, que siguin vins elegants i que siguin vins que ens demostrin de la terra on provenen.